Hem visita al carrer per a celebrar les lletres valencianes. En concret es parla des de la placeta del rei Jaume I de Gandia, que torna a ser l'escenari de la plaça del llibre, un espai de reconeixement al treball dels autors i autores i punt de trobada amb els seus lectors. Els convide, es convide a vindre a aquest gran aparador eh, de la nostra literatura durant tot el cap de setmana, des d'ahir mateix, Pero ahora, con ese, algunos detalles de todo el que así pasa. Eh, saluden también a aquellas personas que están seguidos a través de, de Telesafor. Eh, un hoy por hoy, día especial Plaza del Libre. Eh, Editores, escritores, lectores, organizadores, bibliotecarios. Pero anima a hablar a esos perfiles de, de personas profesionales. Pero para tallar la cinta, en este hoy por hoy, Gandía me acompaña, el anfitrión, Podiendi de esta plaza de libre, y es el director del Instituto Municipal de Archivos y Bibliotecas, Tony Ordiñana. Tony, buena Vesprada. Hola, muy buena Vesprada. Bueno, gracias por, eh, por estar así en este momento, a nosaltres. Qué luxe, tornar a acoger la plaza de libre, ¿no, Tony? Sí, este, este dia és un dia fantàstic i és un dia dels que, dels que un se sent orgullós i està content d'haver treballat durant setmanes o mesos per sí. preparar tota aquesta infraestructura que realment eh, eh, és complexa però que finalment eh, resulta possible i eh, que pretén, com dius tu, pues, eh, ser una celebració de les lletres, eh, eh, dels llibres, de la literatura, de la lectura i ser una festa de de la cultura en general per a que la ciutat de Gandia disfrute durant aquests dies d'uns eh, dies en el el protagonisme van a ser els llibres, els escriptors, els, els lectors, eh, les activitats de presentacions de, de llibres i en definitiva, pues això, les, les lletres en València. Hi ha molta molta activitat i els escolars de Gandia també han tingut el seu espai en aquesta plaça dels Colomets i anem a veure una mostra. Anna Llopis, què tal? Bona vesprada, Dani. Així és, han sigut també protagonistes, les xiquets i xiquetes, entre les més de 40 activitats que s'han organitzat aquests dies. I estic amb Carles Costa, que és professor del Col·legi Escolàpies, de i amb Pau, Aitana, Pablo i Abril, que són alumnes d'aquest col·legi, i aquest matí han participat en un taller de refrains. Sí, la veritat és que, bueno, en aquesta iniciativa ens han pues, implicat a totes les escoles, no? i aleshores eh, Lola, que fa molt bé de bibliotecària, els xiquets estan molt contents en ella, eh, ens va ofertar el que prepararen un refrany, que sapiren el significat, i durant tota la setmana hem estat treballant pues, el seu significat, que era un refrany, d'on venien, i després avui ens hem reunit així tots els alumnes de primària, on cada, cada curs ha llegit un refrany, bueno, ja ha sigut una una activitat molt, molt bònica i emblemàtica que ha finalitzat en un manifest a favor de la lectura que han llegit dos alumnes de sisè pues, perquè la lectura és el que maneja el món i és molt important, sobretot a aquestes edats, poder fomentar-ho. Molt important aquesta tasca de promoció lectora. Com s'ajuda des dels col·legis? Pues la veritat és que nosaltres, per almenys en Escolàpies, tenim un pla de fomentar la lectura, no? en el que hi ha diversos llibres en diverses llengües, no? i després també els 10 minuts de lectura diària, que això pues, eh, treballa molt la concentració, el, el, després el gust per la lectura. No? I entonces, tots els dies eh, tenim una estona de 10 minuts que en, diferents, en diferents assignatures que el que fa és pues, que els xiquets s'endinsen dins d'aquest món de la lectura i, bueno, i que viatgen a través de, de la seva fantasia i que coneguen món, perquè ahir també tenim molta cultura, també aprenen a la memorització, eh, bueno, eh, és, jo crec que és una eina molt fonamental, ja he dit, sobretot en els cursos inferiors, però que per això també anima els pares a que llisguen en els seus alumnes, en els seus fills, perquè al vore-los eh, pues, ells imiten aquestes conductes i poden ser uns grans lectors. Vaig a preguntar a aquests alumnes que tinc per així, sí. bueno, sou bons lectors? Sí. sí. Què esteu llegint en aquest moment? Eh, jo ara mateix estic llegint còmics que m'agraden molt. Jo estic llegint un llibre d'aventures. Llibres còmics de Lisa, que em fan passar un bon Jo, còmics de novel·les i tot això. I quina és la vostra la rutina per a llegir? Llegiu tots els dies? Jo llegeix diversos dies a la setmana i sobretot el cap de setmana que tinc més temps. Mm -hmm. Jo llegeix eh, per les nits abans d'acostar-me, però no tots els dies, sinó alguns dies. I què feu? A l'hora de... Vos agrada vindre molt a la biblioteca a escollir llibres? Sí, porque es un puesto para llevar los libros que te agraden y a portártelos a casa unos días para acabarlos de leer si te agraden. ¿Y vos decís ¿sí va a aconsejar? Yo sí, Lola siempre me aconseja las cosas que me agradan, porque siempre vengo así cuando necesita algún libro para llevar. Carles, ¿y qué beneficio la lectura para estos chiques y chiquetes? Pues primero es el abrir el, el la segunda imaginación, ¿no? i bueno, després també treballar la, la, pues, eh, lo que hem dit no? la, la seva comprensió, que és molt important després a l'hora de llegir qualsevol text, i bueno, també amplia molt el vocabulari, eh, la memòria, i sobretot és cultura, perquè a través dels llibres eh, i veuen molt de vocabulari nou i després pues, bueno, tot el que allí ja ha escrit, ells són esponges que al final absorbeixen tota aquesta informació i després pues, la usen en el seu dia a dia. Dani, ja veus que són moltíssimes les activitats i saps que m'ha acabat de comentar una dona que està així escollint entre les, les més de 2.500 títols que Digues. venia, sobretot sobre per a valorar ah. la fulla dels llibres. Fantástico, la verdad es que es un mon que atrae, ¿no? Eh, y es que paren ya de, de un dret el dret a la lectura, pero eso es importante esta Plaza del, del Libre y que Gandía siga un de los diferentes escenarios que allá de la comunidad valenciana acude esta cita literaria. Eh, bueno, seguimos con el director del IMAP, el Instituto Municipal de Archivos y Bibliotecas de Gandía, eh, Tony Ordiñana. Eh, bueno, es que estén comentando, ¿no? El derecho a la lectura, sí. Eh, ya oferta, pero... Para... per a tot el perfil de, de públic durant tot el cap de setmana. Exactament, a mi m'ha encantat sentir l'entrevista que han fet el professor i els, els alumnes, sí. perquè en realitat reflecteix eh, un poc l'esperit que des de l'IMAP intentem eh, portar a terme. No? Vull dir, el, el, la importància dels llibres, de la lectura, de com... d'aconseguir que la gent disfruti llegint, aprengui a llegir, obtingui la comprensió lectora, la facilitat per entendre i, i i i i treballar els llibres de forma habitual, és a dir que el, el llibre siga un element quotidià, natural, pròxim en la vida de les persones. Dir, és el nostre objectiu i treballem durant tot l'any en aquest sentit. Este event és és fonamental, la veritat és que és una festa, és una és un punt d'encontre que va en la línia de lo que és el nostre, el nostre objectiu o la nostra filosofia, que és facilitar, conforme tu dies, el dret de totes les persones a l'accés a la lectura, sí. als llibres, a la cultura, al coneixement i a ser, en definitiva, no només més cultes, sinó més lliures. per tant, eh, les, les persones, l'equip de bibliotecaris i bibliotecàries de la nostra ciutat realitzen eh, eixa funció durant tot l'any. Avui és un dia especial, és una festa. Sí. Fa poquets dies van tindre una altra festa també molt especial, el dia de llibre. Dir, hem tingut ara la plaça repleta amb centenars d'alumnes de, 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 diversos col·legis. En el 23 d'abril vam repetir eh, activitats en, en aquest sentit. Eh, la veritat és que és molt satisfactori veure com, com poquet a poquet amb la nostra feina, amb la, en la feina d'aquesta gent tan compromesa, tan professional, que estima la seva professió, que estima els llibres, que estima la lectura, intentem aportar el nostre granet d'arena a diari per a que els nostres ciutadans, els nostres lectors, la gent que li agraden bueno, pues, doncs, els llibres, la lectura, les biblioteques, tinga una oferta ampla, tinga una oferta de qualitat i que disfrute eh, del, que, del, que, ara ens ocupa, que és la literatura, els llibres i la lectura. Eh, bueno, estem parlant de, de presentacions de novetats literàries, recitals poètics, eh, taules redones, exposicions, tallers, música eh, i també alguna oferta que altra amb tocs gastronòmics. Bé, bueno, tota la informació al voltant de la programació eh, podem veure en les xarxes eh, socials, de, tant de la biblioteca com de l'Ajuntament de, de Gandia i que la gent passi, no? eh tot el cap de setmana perquè això va ser no ha de més que començar i a més en un escenari relaxant i que es presta, no, per a disfrutar de la lectura de les propostes. Sí, sí, sí. Jo jo la veritat és que si he de donar algun consell eh és convidar, convidar a que la gent participi de de, de dies, d'esta festa, d'este d'esta magnífica magnífica acció que és eh traure a, a la plaça, al centre de la ciutat, al centre del poble un escaparate, un aparador que mostra pràcticament tota l'edició en valencià que n'hi ha disponible. Vull dir, ningú podrà trobar una, una llibreria més ampla que la que tenim aquí darrere, gràcies a les tres fantàstiques llibreries de la nostra ciutat que col·laboren sempre sí. i estan sempre, sempre, sempre eh, dispostes a, a, a treballar i a, i a, a clavar-se en líos, perquè això sí. és, és un lío, per, per, bueno, per, per complir aquest objectiu. Per tant, sí. est estem generant un escaparate fantàstic d'una oferta bibliogràfica eh, inusual, enorme, i després, com has dit tu, una sèrie d'activitats de forma continuada fins a les 11 del matí, des de les 11 del matí fins a les 8 de la nit, eh, durant dijous, divendres, dissabte i diumenge, i amb activitats pensades per a tots els públics. Sí. Estan tots els gèneres literaris, ni ha presentacions, ni ha tertúlies, després vindran els companys de la, de la, de la plaça de llibre de, de Full, en Rafa Domingue... eh, i us explicaran en més detall aquestes activitats, però és que n'hi ha per a tot el món i de tots els tipus d'accions. Tenim ah. accions i activitats per a públic infantil, per a públic familiar, eh, més serioses, de presentacions de llibres, etc etc. actuacions eh, sí. musicals, teatrals, etc etc. Vull dir, pretenem que, que es creï aquest ambient i aquest espai d'il·lusió i, de, i, de, i de cultura ah. eh, del que puguem disfrutar tots. Així és, ho aconseguiu, ja van quatre, quatre edicions. Toni Ordiñana, gràcies eh, per obrir eh, la primera porta d'aquest especial plaça del, del llibre que anirem desgranant poquet a poquet al llarg del programa. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I a disfrutar-ho. Se ven convidad contes y narraciones. esa recuperació dels sermons de Sant Vicent Ferrer, eh, la part de relats no? que es poden llegir per, per separat i que pues, per a fer més comprensible la seva homilia. Autor, està amb nosaltres, Ferran García Oliver, molt bona vesprada. Eh, bona, bon, bon dia, bon, bon dia. dia. És... Bon dia. Bon Una dia. Reseta. millor escenari no podia ser no, parar de llibres en la plaça del llibre. exactament, exactament, Una bona conjuminació. I a més, ah. Sant Vicent dels dos anys ens ho està creient. Sí, sí. sí. Mira amb bons ulls, no? En aquest sí. cas. Sí. Bueno, això va ser, contes i narracions, eh, parlem de, de breus, ingenus, més treballats complexos, diàlegs humor i finals sorprenents eh, va ser una bona experiència el conte i narracions sí, va ser una experiència de treball enorme però va ser molt gratificant perquè eh, calia posar en, a, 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 a l'abast de, de moltíssima gent de, un, un autor clàssic que en, en principi fa por, allà dels, dels sermons la, la dificultat, sí. però en els sermons sempre hi ha estratègies comunicatives i, i, i aquestes estratègies comunicatives passen per contar contes, per contar llegendes, i, i, i la gent eh, que ja està cansada d'escoltar el sermó li contes una llegenda, una narració i i aleshores el fas el fas teu. I ah. tenia una aquesta gran capacitat que tenia Sant Santpijan per a contar perquè són contes destinats a la oralitat, a estar escoltats, el que passa que els reportadors ho van posar per per, per escrit i nosaltres sí. els hem rescatat, rescatat. Bueno, hem de, de de fer menció a ¿no? aquest premi Andròmina de narrativa el en Trànsit eh Exaequo, Junta Joan Durán en, en tornaràs a mirar-me. Eh, però per que, que, el rectifiqui, en sí. trànsit va ser el títol en el qual vaig presentar el premi, però sí. ara el, la novel·la s'anomena La dansa de l'atzar. Ah, ja la va. És en, en trànsit que s'ha convertit en la, la dansa de l'atzar. Eh, l'atzar fa que entre dos joves, marcats per biografies familiars, origen social i llengües distintes, fermenta la passió de l'amor. Bon inici. Efectivament, inici. <laughs> I, i a més, clar, l'atzar és el que catapulta, és el que vehicula, és el que fa que dues persones situades en separades per un per un abisme, eh, de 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 de, de tota de tota mena fa que es poguen trobar. Es poguen trobar, a més, en un, en un ambient molt convuls, en un ambient molt, molt tens, en un ambient en què es respirava llibertat, es respirava somnis, que era el de la transició. Llavors, ahí tens un còctel, o tenia el còctel adequat com per a fer espetegar, per fer esclatar totes les passions que eixen eh, entre joves de, que tenien 18 i 19 20 anys. Què podem esperar dels joves? passió. Passió. Per, per que facin, si sí, ha de costat o de l'altre, passió. era, i, aquell és bona, bona la teua paraula, no? Vull dir, allò ho van viure amb una passió. De fet, de fet la novel·la també és un homenatge a aquella generació, a la meva generació. Jo ah. crec que eren bons, mira. Sí. <laughs> jo, jo, no tant, no? Però és que m'envoltaven, els que... Tota la gent que anava, que anava amb mi, que vaig, que vaig conèixer, homes i dones formidables, magnífics, no? I, i com, amb com... En, aquella, amb aquella edat que, que això, respiràvem somnis de llibertat i somnis mm. de que no es van aconseguir malauradament tots que volien. Ferran, eh, voldria una, alguna valoració teua respecte a aquest escenari en el qual estem ja, la quarta edició. Mm -hmm. Eh, són diferents eh, parades al llarg de la comunitat valenciana en el nostre territori. Sí. Eh, fer una plaça, una mena de, de fira, moltes activitats al voltant de les lletres valencianes mm -hmm. que jo no sé si comença una certa preocupació per allò de la incertesa del context en el qual estem, per allò de lletres en valencià. Eh, benvingudes siguen, Benvingut. iniciatives com estes. Benvingudes siguen, són absolutament imprescindibles, són necessàries, respirem cultura, respirem llibres, i a més a més, no hem de sentir-nos amenaçats, hem de, de fer-ho uh -huh. amb la total normalitat. Tenim el dret a ser normals, tenim el dret a, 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 a respirar eh, els, els llibres en, en la nostra llengua, i per tant, aquesta iniciativa sí, d'acord, en els contests tenim, tenim aquest plus de resistència i de i necessitat, però, però Fuster ja ho deia, eh? hem d'escriure, hem de fer tot al voltant de, de la literatura i de l'art amb l'absoluta normalitat, com poden fer els francesos, o poden fer els castellers, poden fer els italians o qualsevol altra cultura que té un estat al darrere i no, i no una autonomia de segona com la nostra i, a més a més, eh, en ah. eh, en mans de qui Eh, parlem de la lectura com una, com una afició, però eh, partint d'allò de del de dret a la lectura. No? Sí, el, el, el dret a el de la lectura i també Uh, no, també el com, com un plaer. És que la, la lectura sí. és, és un plaer, és una font de coneixement, és, és un dret, és una oportunitat per a, per a què? Per a conèixer noves mons. Sempre tenim ganes de contar històries. Des del neolític, que Del, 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 del parpa, Des del parpalló, aquelles persones ja, ja es que posaven, pintaven cèrvols, pintaven coses, no? I, I, la gent sempre ha tingut ganes de contar històries. Les històries es transmeten... De, Sant Vicent contava històries. Sí. Nosaltres hem de continuar contant històries. El poble que no conta històries, el poble que no riu, el poble que no canta és un poble desti destinat a la extinció. Nosaltres hem de continuar escrivint. Mm. Ferran Garcia Oliver Pues, doncs bé, només he quedat dir una cosa, gràcies per contar-nos històries. Molt bé. I moltes supose que mos queden encara, perquè I ens contes. En, moltes queden <laughs> encara en el tinter. Moltes gràcies a vosaltres. La dansa de l'atzar. Gràcies, una abraçada, Ferran. Gràcies. Seguim nosaltres en directe, les 12 i 44, en esta plaça del llibre de, de Gandia, que eh, per eh, quarta vegada no? arriba sí, a la ciutat ducal i tot això és possible gràcies a una organització, una organització que ens arriba de, de la mà, de, en este cas, de la Fundació Lull. I anem a parlar... Eh, Fui, perdó, clar, evidentment, Fundació Fui. Eh, el seu director ens acompanya, Rafael Domínguez. Rafael, molt bona vesprada bona Cal dir com Fui, que quede sí, que quede ben clar, exactament eh, la fundació Fui, que eh, fa possible, perquè esta és una de diverses parades en tota la Comunitat Valenciana, però esteu a gust en Gandia. Ai, no, fantàstic, aquesta plaça és meravellosa, la veritat. <laughs> anem a parlar de, del que suposa, no, organitzar eh, tot este este comboi literari eh amb les lletres valencianes, però també s'acompanya com a de representant del Servei de Llengües de la Universitat d'Alacant David Garcia David, molt bona vesprada. Bon dia. Bueno, anem a parlar també d'una exposició, literatura i cançons, que forma part de la programació. Plaça del llibre, Rafael, eh, cita obligada. I noteu que cada vegada està més consolidades i Gandhi és un bon exemple? Bé, jo això de les obligacions no ho porto massa bé, no? Eh, això és molt lúdic, és una aposta per gaudir de la lectura, no? Eh, la lectura és felicitat, és llibertat, no? Aquest drac que tenim aquí, sí, drac, drac de Sant Jordi. Sí, que parlarem al artista, Chule, sí. Aixè sí. és una imatge eh, eh que ens fa eh imaginar, no? Eh imaginar-nos un món, un món que sense el llibre no existiria, no? Aixès ales del drac que vola la nostra imaginació. Això és la Plaça del Llibre. Sí. És una cita amb eixà imaginari col·lectiu que tenim tots els valencians i valencianes a través dels nostres llibres, de les nostres autores i dels nostres autors, que és allò important, no? Traure sí. els llibres al carrer uh -huh. eh, i traure els autors, visibilitzar-los, fer-los que estiguen en contacte amb els seus lectors, que sí. molt sovint eixa, un, eixa relació eh, no existís, no? I quan veus l'autor i pots parlar amb ell, es crea una complicitat que ajuda d'una manera especial, a més, a la lectura. La veritat és que el, els lectors agraeixen no? De, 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 que es posen al nostre abast al eh, autor, autora de la història de la qual estem disfrutant. bueno, hem de dir que FUI, Fundació pel Llibre i la Lectura, el que té té com a objectiu la promoció del llibre i de la lectura com a instruments de difusió i transmissió de la cultura, però a més com a elements de desenvolupament i progrés personal i social. I dins d'aquest context, d'aquest camí, està l'exposició que comentàvem, eh, David, en literatura i cançons, eh, que no he tingut l'oportunitat de veure, però m'han dit que és fantàstica entre cometes, es pots vendre aquesta exposició. Ah, vos convide que la visiteu ara en sí. acabar el programa. La, la tenim a l'interior de la Biblioteca Central. Efectivament. Doncs, eh, un poc enllaçant les paraules que deia Rafa, l'exposició el, el que fa és convidar també els lectors, o en aquest cas els, els seguidors de grups musicals, a conèixer la literatura, perquè el, el gruix de l'exposició són referències literàries dins de les lletres de les cançons dels nostres músics, dels nostres músics del segle XXI. Eh? Sí que hem acotat una miqueta el concepte que nosaltres hem, hem fet com a primavera musical, és a dir, finals dels anys 90 fins a l'actualitat, i és això, agafem cançons que parlen d'estellers, esmentant-lo directament. Parlem canso, agafem cançons que parlen d'una obra literària com Júlia, la novel·la d'Isabel Clar Simó, o agafem cançons que tenen eh, un vers d'una cançó, d'un poema de Papaseit, per exemple. A mi això em fascina. Papaseit és un poeta Eh, nascut al segle XIX que un grup con la gossa sort del segle XXI agafa un dels seus versos i el clava en una cançó superconeguda no? i la gent està cantant i ballant i no sap realment d'on ve tot això sí. I aleshores és un poc connectar la lectura, les, els nostres escriptors a través de la música que és una manera de donar-los a conèixer no? i jo sí. crec que demostra també com els nostres lletristes tenen un bagatge cultural i lector importantíssim no? i afavorixen un poc que la gent després llitja llibres com els que tenim així en la plaça de llibres. Bueno, I a més, eh, parlant de, de... ...de yetres y de música... Eh, ...en esta cuarta edición... ...este yesco no podía ser de otra manera... ...en nuestro gran poeta, eh, escritor Valencia. de Burjassot, que quede ben clar, m'agrada sí. recordar-ho perquè hi ha veus que desconeixen i parlen, se van més al nord del nostre sí. territori valencià. Era València Estellers. Ha sigut un protagonisme molt important. Mm. Eh, I afortunadament, en els versos d'Estellers ten tenim un bon exemple allò de esos poemes, esos versos musicalitzats, no? Eh, de fet, així està previst la participació, crec, una de Pau Alavajos, que eh, sí. mm. eh, també, ahir, utilitza els versos d'Estellers. És un matrimoni Perfecte. Perfecte, sí. Va estar eh, també Pau Lavatjos, Andreu Valor i també una taula de rodona en la que també estava Bea Dènia, no? que també musicalitza sí. Estellés. Estellés és el poeta del poble i, per tant, un trobador del segle XX que és molt eh, adient per a musicalitzar, no, David? De fet, en l'exposició trobareu autors de tota la literatura catalana, però el que més en, o, espai ocupa és, este, és en, en, tot els, en totes les seccions diferents, perquè ah. és el més conegut, i hi ha una cosa que diu Josep Vicent Fretxina que, Fredina, que es, un poeta es fa més conegut com més musicat és, i aleshores és una roda que no para. Com que el músic en més és més conegut, com que és més conegut, el músic en més, i així ha, sense parar. Eh, fantàstic. Eh, Rafa, exactament... Eh... Crec que són, a banda de Gandia, està Alacant, València, Castelló i Elx. Els escenaris... Elx ja no. Ja s'ha caigut els, de la ruta. actualment la no, eh, eh, sí que està a Moncada, que no l'has ah, ah, nomenat, sí. i en i, guany possiblement tindrem la incorporació d'un altre municipi, ah, que encara estem tancant, i n'hi ha més municipis, més ciutats que estan interessades, Allà anava. i que jo pense que és l'aposta actual que tenim que fer, no? Eh, acostar-nos als municipis, que aquests municipis més propers a la literatura valenciana facin aquesta aposta. Ah, eh, allà anava, però ja queda clar, la família sí, augmentarà. La família augmentarà, continuarem, insistirem. I al, poble, i al carrer hi Ah, perfecte. doncs bé, moltíssimes gràcies Rafael David per acompanyar-nos, per fer este paronet així, entre tot el convoi que tenim aquí en la placeta de Reis Jaume I. I a seguir disfrutant i que no es perguin l'exposició. Res del que passa així, sí, però en una de les visites que entren literatura i cançons. I vos convida a visitar la pàtina web primaveramusical.ua.es on teniu també tota la informació del projecte que va molt més enllà d'aquesta exposició. Perfecte. Molt bé. Moltes gràcies. Un plaer. Gràcies reprenem este contingut eh, dedicat a les lletres valencianes a motiu eh, de la plaça del llibre, la quarta edició. Eh, vaig a insistir, eh, han de passar per sí, si encara no ho han fet per la placeta dels Colomets, eh, hi han moltes ofertes dins de la Biblioteca Central, però sobretot així a l'aire lliure per a disfrutar-ho en, en família. Eh, 2.500 títols, eh, així darrere d'on em trobo jo, en una carpa gran eh, de la mà d'Ambra Llibres, Gavina Llibres, Llibreria Ferrer, que és ja constelació llibretera pixavina passarà per així per a convidar-nos a acudir. Però ara el que dèiem, lectors, lectores, i tenim una bona representació. Ella és presente, ella és Cristina Vicedo. Cristina, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. I José Llopis, José, molt bona vesprada. Bona vesprada. Lectors eh, empedernidos. Sí, molt vale. bé. Sí, els agrada... Sí, tenen l'hàbit de la lectura... Cometeu una miqueta... No sé, és habitual, des de, des de quan, Des de sempre? Des de que era, des de que era molt menuda. Ah. Jo mm, sóc la quinta de cinc germans i, i m'entretenia moltíssim la lectura, el, la lectura. i deixar en ma casa n'hi haguen revistes i algun periòdic. O sigui, sea, tot el que queda a les seues mans que sí. tinguin alletes, a llegir-ho. I el que, el que n'hi pel carrer. Sí. Tasca los palomitos. pues també. Una cosa, eh, José, ese hábit de la, de la lectura, està sempre present en la seva vida o ha arribat en algun sí. moment concret? Sí, sempre des de menut m'ha agradat llegir. Eh, vaig començar, eh, no sé, en les mil i una noche, en eh, els contes de, de l'Ibabà i tot això, que eh, deixaven, entonces, llegir. Sí. Després, ja quan compartia el periòdic, comprava el periòdic i els llibres que portava el periòdic, tinc en casa molts eh, llibres, però ara, ja a ser major, ja sóc més de biblioteca. soc un assíduo de la de biblioteca Usuari. de Gandia. Eh, Sol vindre a la biblioteca central o alguna de, de bar? Pues siempre casi siempre así, para mí casi todos los días vin un momento a la biblioteca central de así de la plaza de Escolomètric. Sí. Eh, eh, bueno y a mi, su permiso José, Cristina, mandite que vos te eh, dir usuarios quedase curte. Vos te es lectora, evidentemente, estoy contando ya ya. acompanyant dels seus nets a les biblioteques i a les activitats que es fan a la biblioteca com un gran sí. contenidor cultural que és sí, sí, i que a més participa de propostes com el Club de la Lectura. De lectura. Molt bé, el Club de la Lectura sí està molt bé mm. i hi ha un llibre cada mes sí. este, este mes serà l'acabadora la de ah. Michele Murgia i estupendo i crec que el presentarà esta gràcia i ah. és és molt... la gent participa, parla... És com si... No sé, com, com antes anaven a, a veure una pel·lícula i la comentaven i tot, pues el mateix, en el llibre. Ah. I també vaig al club de lectura d'Ambra, que també està sí. estupendo. Allí tenim un llibre que és del de... Com es diu el llibre este? Eh, el vaig donar els ulls i vas mirar les tenebres d'Irene Sola que està ah, també sí. molt interessant. Eh, podríem parlar de si tenen un gènere literari preferit o, o no? D'aventures, si pues no. és a ficció, fantasia, bèl·lics... Eh, M'agrada llegir tota classe de llibres, tots. Sí, a hasta, hasta les receptes mèdiques. <laughs> sí. No m'heu llegit tot el que n'hi ha per davant. De... del carrer. Bueno, dono, I a més, en aquesta plaça de llibres tenim les dues opcions. Bueno, estem he escoltat un poc el guirigai que tenim i és que estem en plena plaça de, del, del llibre, en l'aire lliure, en el vell mig d'esta plaça dels Colomets i a banda de les terrasses que diuen que la temperatura acompanya estar prenent un refresquet o una cerveseta, estem en voltas de terrasses i a més continua la entrada i sida d'alumnat que està acudint a aquesta cita. I el que volia comentar, eh, Cristina, José, clar, tenim així les dues opcions eh, per a llegir, que el que és eh, compra, amb estos més de 2.500 títols que tenim darrere de nosaltres, eh, i el Prèstec, que és la biblioteca. La Vostès som més eh, del Prèstec o també eh, li Compré. regalen, compren, Compré. regalen llibres? Jo sempre regalo llibres. Sí. sempre, sempre. Compleanys, el dia 23, les meues netes des de xicotetes que van col·leccionant el, sí. els llibres del dia de Sant Jordi. Que bo. A aquestes edats es vol anar inculcant sí, sí. l'àmbit el, el de la lectura. Elles han vengut, elles venen així quan fan els contacontes, que estan estupendo, sí. i tant així com en, com en, en Santana, sí. que també fan allí els dos llocs als que es porten les xiquetes, i elles estan molt contentes perquè... s'impliquen sí. en el conte Ah. I en casa també ho fem, eh? I en casa també llegim llibres i, i sempre n'hi ha llibres en casa. Ples de pols, però llibres. <laughs> jo sé si en el seu volta més pròxim, José té criatures que també intenta sí. que tinguin aquest hàbit. Sí, sí, també, sí. claro. I quan puc eh, regalar algun llibre imprescindible que di que este i tinc que regalar, el compre i el regale als meus coneguts, sí. Mm. Molt bé. Fantàstic, que eh, doncs bé, eh, Cristina, José, moltíssimes gràcies. A Dos referents de l'hàbit de la lectura. Moltes Molt gràcies. A vosaltres. A, vosaltres. A vosaltres. nous eh, convidats eh, en esta plaça del llibre de Gandia, quarta edició. El eh, següent segon convidat eh, m'acaba de, de dir que si tinguera que triar un gènere, pues, ell opta per l'assaig i la novel·la, però també, quan té temps, sobretot ara, ell escriu i llig poesia. Estic parlant del propi alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. José Manuel, molt bona vesprada. Què tal? Molt bona vesprada. Assaig, novel·la, poesia... La qüestió és llegir, no? Es sí, important, la siga com siga i siga el que siga, no no que rebutjar cap lectura, al contrari, jo crec que llegir... És una de les millors coses que podem fer a la vida, viatjar sense llegir de casa, ficar-te en les històries dels altres, en altres vides, viure altres vides també, i crec que és una de les millors coses que et poden passar, l'aprenentatge de, de la lectura i a través de la lectura. Mm. Estem en la plaça del llibre, eh, quarta edició, i estem parlant d'un projecte eh, al voltant de les lletres valencianes que què li tenim que explicar a vostè com a alcalde actual i com a anteriorment regidor de biblioteques quan es va posar en marxa aquesta iniciativa en Gandia? Sí, vam intentar fer-ho abans de la pandèmia. No me quadren molt bé els anys sí, perquè tenim dos, dos anys d'impàs, però abans de la pandèmia ja volíem posar-ho en marxa. Estava sí. Diana Morant en aquell moment d'alcaldessa, vam vindre, ens vam eh, proposar des de la Fundació Full la idea de portar la plaça del llibre, es feia en les tres capitals de província eh, crec que en aquell moment Alacant no havia començat però ja ho feien sí. en València i en Castelló i nosaltres érem la primera ciutat no capital de província que tenia una plaça del llibre. Vam començar en el 21 això sí que crec que us recorde bé, un poc després o encara en, en mitja de la pandèmia ja en la fase final i bueno, si hem arribat a la quarta edició és perquè crec que s'ha consolidat. A més no sé en guany, encara no estan les xifres, però en algunes edicions anteriors hem sigut, després de la capital, la plaça del llibre amb més ventes de la comunitat valenciana. Jo crec que això és prova de com s'allitja en València, en Gandia i en la comarca. És important la venda de llibres. De fet, ara en parlarem amb les tres llibreries que dirigís en gestió en aquest espai que tenim darrere de nosaltres. A més de 2.500 títols, però clar, aquesta eh, biblioteca, contenidor cultural, una xarxa municipal... Eh, tan ben gestionada amb gent professional implicada que va més enllà de les seues responsabilitats eh, supose que en l'Ajuntament contents de xarxa municipal de biblioteques. Sí, ens hem d'enorgullir d'una xarxa de biblioteques on hem crescut generacions i generacions de gandians aprenent a llitxir i agafant els primers llibres en aquella biblioteca infantil que entonces estava en l'estació en la biblioteca de, de Corea que és ara la biblioteca de barri sí. ahir ens hem format i hem après i hem, hem conviscut que crec que la convivència també és una part important de de la vida de la xarxa de biblioteques i tenim una xarxa exemplar. L'altre dia, bueno, fa uns mesos, estàvem en el Ministeri i ens preguntaven en el Ministeri de Cultura quantes biblioteques i quants habitants tenia Gandia i no només és que superem la ràtio de moltes ciutats d'Espanya en habitant i número de biblioteques, és que estem molt per damunt d'altres ciutats molt més grans que nosaltres que hem fet una aposta fa molts anys per bueno, tota una Completa xarxa que no és solament una xarxa de, de lectors, és una xarxa de ciutadania, de, sí. una escola de ciutadania, de convivència, d'aprenentatge compartit, des de formació en idiomes fins a clubs de lectura, passant per la integració social, la, la cooperació entre les famílies, el repàs escolar en els deures. Jo crec que ens hem d'enorgullir de la capacitat de multiplicar esforços que tenen les biblioteques i els nostres bibliotecaris i bibliotecaris. Jo imagine, eh, senyor alcalde, que com a usuari de, de les biblioteques ja estava per ahí les diferents sales. Ve per al préstec o ve per a tindre esa tranquil·litat que buscaven per a, per a estudiar, no? Com a... sí, no, no sols per a l'estudi, que també, evidentment, eh, la, el préstec de llibres, el poder sí. veure llibres que no estaven al teu abast i que sí que tenies en la biblioteca, o fins i tot poder-los compartir, perquè era molt, molt freqüent això d'anar en, en els amics a la, a la biblioteca a agarrar llibres o a agarrar cintes de VHS, no? quan hi havia cintes d'aquest sí. tipus, i se prestaven pel·lícules, no? han, han canviat molt els temps, però les biblioteques segueixen sent aquesta escola de convivència, on fem de tot i, i m'agradaria destacar algunes coses que són referents, no? el, el, el repàs escolar de, dels deures dels de, xiquets que necessiten eh, algun professor de reforç, això estem fent tot des de les biblioteques fa molt de temps, els grups de conversa en idiomes, eh, ha crescut molt el que poden oferir les nostres biblioteques o l'espai Teies, que no se coneix molt, però el van posar en pràctica fa uns anys i és un espai on els xiquets poden estar mentre els pares gaudixen de la biblioteca i me pareix Eh, referent, no? a banda que tenim doncs, bueno, biblioteques arquitectònicament molt ben integrades en espais singulars. Crec que això ens fa referents com a ciutat lectora. I crec que una ciutat que llitja és sempre una ciutat més forta. Així és. I, I, quan parlem de lectura parlem d'un hàbit, però també d'un dret, no? important esa aquesta qüestió. Jo suposo que per les seues obligacions com a primera autoritat eh, política municipal de Gandia haurà minvat, no? haurà reduït aquest temps lliure per a, per a llegir. Comentava, saps, novel·la o temps per a escriure poesia. Bueno, per escriure ja és quasi menys, però per deformació de formació del treball pues, llitges més informes que altra cosa, no? sí. informes jurídics i coses d'aquestes més, més prosaiques, més avorrides també. Però sí que hi ha temps per a la lectura, intenté cultivar el temps per a poder eh, llitxir moltes menys coses de les que voldria, perquè veig moltes novetats que m'interessen a les que no puc arribar per temps, però sí. a les que en algun moment dedicaré algun espai eh, jo no sé si es podria donar, eh, fer alguna proposta de lectura per a les persones que estan acompanyant-nos. Eh, doncs bé, pues mira, vaig a pegar una mirada a aquest llibre que va dir l'alcalde de Gandia, eh, que era un dels seus preferits. A veure si tinc el mateix gust literari que ell. Alguna proposta? Doncs pues mira, m'estava llegint eh, tres, uno de narrativa, Los enamoramientos de Javier Marías, que és antic però és molt bo, el recomane moltíssim. La poesia reunida d'Ida Vitale i després Àngels Gregori me va regalar un dels seus últims llibres de poesia i ara, ara era el moment també de, de poder-lo llegir una autora d'ací, sí, de la nostra comarca. La nostra benvolguda, Àngels Gregori, l'arma mater de, de, la, de la poefesta. Eh, bueno, vaig, vull que aprofitar perquè avui mateix s'ha adorat a conèixer el Premi de Narrativa Infantil Carmesina en l'edició número 33. Eh, L'ha guanyat per segona vegada eh, i el seu nom és David Navalón, que actualment resideix a Alacant. L'obra és Tinc una vida al·lucinant. I, I és que el 2016 ja va guanyar el premi amb l'obra de la senyora Neus. Eh, José Manuel, convidem a la gent que vinga perquè això va començar a dir, però fins al diumenge moltes activitats i deixar-se també caure no? per aquests més de 2.500 títols dona gust estar envoltat d'aquesta festa de les Getres Valencianes. Sí, la, la compra és eh, una de les, un dels elements més importants de la Fira, però estan també les sí. activitats. Crec que tenim més de 40 activitats sí, gratuïtes sí. per a tots els públics, passen per ací si autors, cantautors, eh, persones referents de la cultura, que tens al, al teu abast i pots eh, conversar i, i poder-les conèixer però bueno, el més important és que en esta plaça Reis Jaume I on hi ha moltes coses, el que hi ha també és una, una capacitat d'acollir, no? de, de poder acollir a tot aquell que vulgui vindre, que se vulgui deixar caure per la plaça del llibre, eh, per la ubicació, per, per el tracte i sobretot per el, per el format, crec que és un bon format uh -huh. per a perdre's per a la ciutat eh, amb una oferta més i crec que sí. és molt singular com la que podem oferir estos dies. I si damunt el temps acompanya, com els que estem tenint, fantàstic, no podem demanar, eh, demanar més. Eh, José Manuel Prieto, bueno, després aprofundissarem no? en aquest recolzament institucional des de diferents àmbits, eh, des de l'Ajuntament de Gandia, a la pròpia regidora de l'IMAP sí. i de Cultura, Valmina Sendra, eh, que també ens acompanyarà per a no perdre's aquesta cita. Moltes gràcies i bona lectura. Bons, bons llibres que hi ha ja temps per a poder-los disfrutar. Gràcies. Perfecte, gràcies, José Manuel Prieto, alcalde de, de Gandia. Volíem parlar no, de la importància del recolzament institucional per part de l'Ajuntament de Gandia, eh, que és més que important, que fa possible també no, que la ciutat local, recordàvem amb l'alcalde eh, com a regidor de biblioteques, que va ser el moment quan va arribar la primera edició. Eh, sí. Estem parlant, eh, s'acaba de mencionar fa un momentet, Constelació, llibretera, pixabina. Més de 2.500 títols en una carpa que tenim aquí a la placeta dels, dels, Colomets i que està al nostre, al nostre abast. I gràcies a tres llibreries que no saben dir que no quan arriba a la plaça del llibre i no podia ser d'altra manera. Ambra Llibres, Maria Bravo, molt bona vesprada. Bona vesprada. Gavina Llibres, Maite Fernández, molt bona vesprada. Bona vesprada. I tampoc falta llibreria, llibreria Ferrer, Andreu Banyuls. Andreu, molt bona vesprada. Bona vesprada. Com va aquesta constel·lació? Al poder, no? Va guanyar força? <ríe> <ríe> molt bé. <genial. ríe> bueno, comenteu-nos. Esteu ahí gestionant, dirigint és espai. Eh, són més de 2.500 títols. Eh, comenteu-nos un poc que el, el, que podem trobar ahí. Evidentment són llibres, sí. però... Què trobem? Exemplars, en esa gran carpa. Exemplars n'hi haurà 4.000, eh? O sigui, títols Aha. sí, però exemplars n'hi ha el doble. Sí. Eh, és important, no?, crear un espai com el que està eh, eh, desenvolupant-se en la plaça del llibre i per a tindre en compte a llibreters i com, com, vosaltres, préstecs, la venda, que també és fonamental en este, en este sector, eh, és un espai fantàstic, una iniciativa. Fantàstica. Sí, és un espai que dona l'oportunitat a qualsevol lector o lectora eh, trobar-se títols que tal vegada ni es pensaria que estaven publicats en, en la nostra llengua i això és molt important, perquè hi ha, a més hi ha títols per a tot tipus de lector. Ah. Eh, jo no sé, aquests dos eh, primers dies eh, que esteu tenint, eh, com heu vist un poc l'afluència? La, és normal que ara, ja en ple cap de setmana, augmenti per allò del tindre més temps lliure? muntar i la gent ja ens preguntava què que, que estàvem fent, la inauguració va ser, ah. va ser ahir i sí. va vindre molta gent també al concert i van passar, va passar moltíssima gent i avui esperem també que és divendres que vinga més gent que ahir Sí, sí, no sí. sí. suposo que coincidissis amb les teues companyes que que benvingudes siguen aquestes iniciatives i és un plaer que Gandia s'hagi sumat a aquestes parades de la ruta de la Passa del Llibre de la Comunitat Valenciana. Sí, sí, és perfecte. A més, la gent té que veure tot el que hi ha en la nostra, en la nostra llengua. És molt important. Mm -hmm. Molt bé, la veritat. I una cosa que quede ben clar, eh, evidentment, podem trobar les, eh, les novetats en quant a títols, però ahir també es podem trobar de, de tot, no?, entre tots aquests exemplars. Sí, sí, eh, el fons que es pot trobar en la gran llibreria que està muntada en aquest moment ací a la plaça eh, podeu trobar des de novetats, evidentment, però també molts llibres de fons que tal vegada en les nostres llibreries de manera individual és de vegades més difícil mantindre'l durant tot l'any i així hi està l'oportunitat de poder eh, fullejar-los i, i, gaudir d'ells. I mm -hmm. novetats que portem ara mateix de les llibreries que van arribant i encara portem calentet. que és que sí. encara portem més matí hem portat un parell de caixes de novetats o sigui, sea, ah. que les trobaran així també. Directament ha vingut a la plaça del llibre. Calentitas. Clar, I la, la pregunta, jo no sé si això ho comentem, perquè no és la primera vegada que xerrem en aquest context, allò de com ho feu per a atendre les vostres llibreries i estar així al Poto Canó. Què no fem? No queda una altra. És es que no hi, no hi ha una altra opció. Què fem? Treballar molt. I bueno, tenim molta sort també d'estar rodejats eh, o rodejades de, de gent que, que, ens estima molt i ens ajuda molt, familiars, treballadors, amics. Però es fa, es fa gust. Mares. Mares. Es fa gust, suposa, no, sí, Andreu? Sí, clar. A més, poder eixir fora de la llibreria atendre a atendre la gent també sí. canvia, eh? Sí, eh, sí eh? dona gust, no? Clar. De tant, tant, així, un poc de la, de la rutina. Eh, una dada, segons eh, publicat eh, per l'agència EFE, eh, índex de lectura de, de tot l'estat espanyol, no? Més d'un terç dels espanyols continua sense llegir mai, segons aquest baròmetre de lectura. Un terç. Sí. Preocupant, podria millorar? A veure, podria millorar, sí. Preocupant, bé. El que passa és que pensem que encara calen encara més polítiques al voltant de la lectura. Hi ha, hi ha, perquè hi ha. Però, eh, afortunadament, nosaltres també... Visquem, o, ve, o podem veure l'altra part que és sí. els lectors i Exacte. les lectores i això sempre ens dona molta més força i molta més energia per continuar i a més a més eh, el que diguem eh, la, eh, calen més polítiques al voltant del llibre i de la lectura eh, nosaltres per exemple eh, a Singandia la veritat n'hi ha moltíssima opció eh, no hi ha més que viure la xarxa de biblioteques que hi ha sí. i, bueno, i, les, i la xarxa de llibreries que hi ha <laughs> però eh, vull dir, no, hi ha que continuar i com vegem l'altra part de, de la moneda que, que, és, claro. que sí que ens dona molta energia per continuar hi ha que continuar treballant el got sempre vore la meitat plena. Sí. La buida ja, ja claro. s'omplirà poquet a poquet. Un altre moment. <laughs> Això és l'important. <molt> <laughs> quan parlem de vosaltres, eh, allò de llibreters, llibreteres, ho diem en, en, en tot el que suposa aquesta paraula. És a dir, no diem eh, gerent, propietari de la llibreria, sinó llibreters, llibreteres. Per la implicació que suposa eh, perquè forma part ja de la vostra vida. Jo vull que contesteu els tres. Eh, la llibreria Ferrer, Gavina, Ambra... Forma part de la vostra, de la vostra vida, del dia rere dia. Jo no sé si això és bo o <laughs> moments... Són 24 hores. Jo, jo no desconnecte. Mm, estic sempre pensant, o abans parlava amb Maria, de la selecció que la línia editorial que té la llibreria, ella selecciona els llibres, mm. 24 hores pensant i què me falta, què puc portar, les novetats, les comandes dels clients... Eh, tot el dia. Ah, la veritat és que sí. Jo som eh... que treballa. <laughs> o quan estàs descansat estàs pensant què faràs quan el poses a treballar. Sí. Eh, és el vostre cas també, no? Clar. Eh, Maria i Andreu. Sí, sí, té que agradar molt. Clar. Sí. O sigui, T'ha agradat molt la lectura als llibres, si no és impossible tirar endavant, són moltes eh, hores, no? I a més la responsabilitat de quan quan arriba algun client a les vostres llibreries, als vostres espais, no? Les de de lletres i d'històries i de viatges. El, el també és que no sé, no sé, eh, els agafou de la maneta i es porta una miqueta neuque, eh, tancant, tancant, tancant el camí, fins a dir eh, pues, això segur que t'agrada encara n'hi ha clients de ser perfil. La part sí. més bonica del nostre treball Esa. és això. El... Sí, sí, sí. sí, sí, I que encara sí, en sí. vinguen i el diuen m'ha agradat molt el que m'has recomanat. Sí, això ah. és sí. es molt reconfortant. Ah, jo sí. pensava que serien dels poquets i, i que no, diuen, no, no. uf, quin compromís, no. no pot vindre ja en un títol i demanar-me-lo. No. Jo crec que és la no. feina que més ens agrada, sí. la recomanació o la prescripció. Mm -hmm. Sí, m'encanta. Fantàstic. Això és per la implicació que, que te diu. Eh, m'ha quedat, ja per anar a finalitzar, m'ha quedat atenció el que ha dit, eh, en aquest cas, Maite, la línia editorial que té la llibreria perquè per això a mi em sona la línia editorial d'un mitjà de comunicació. Eh, també s'aplica a una llibreria. Clar, sí, hi ha, ja. a veure, hi ha molts models de llibreria, tots molt, molt defensables i molt, molt recomanables, perquè hi ha lectors per a tot tipus de... de... Sí. Hi ha moltíssimes opcions, però és de veres que cada llibreria, a través dels seus llibreters o llibreteres, eh, mantenen una línia editorial, perquè evidentment hi ha moltíssima publicació, tots els dies entren novetats a les llibreries, i a, a, al final la, el llibretor o la llibretera ha de seleccionar. Sí. I aquesta línia editorial és molt important per a donar-li la personalitat que li vulguis donar, en aquest cas, a, a la teua llibreria, que és una forma de vida. La pregunta que fes abans sí. és una forma de vida. Sí, sí. <laughs> T'atrapa. <laughs> Així és, i nosaltres encantats eh, de compartir aquesta passió vostra pels llibres, per la lectura. Eh, Maria Ambra Llibres, Maite Gamina Llibres, Andreu Llibreria Ferrer, visca la constel·lació llibretera Pixabina al poder. Gràcies. I sempre gràcies. en plaça de llibre. Moltes gràcies. Ara estem en la plaça del llibre de Gandia, quarta, quarta edició, i eh, ara l'activitat està un poc més eh, relaxada i és per les persones que són, les, les persones també tenen que que dinar, però està oberta, esa carpa enorme a més de 2500 títols, més de 4000 exemplars al nostre abast. També entrar, fes una passejada per la Biblioteca Central de Gandia, per veure les diferents sales i també fer algun préstec que que d'altre, a la Biblioteca Central o a qualsevol biblioteca de barri de la xarxa fantàstica, xarxa municipal. Parlem d'aixe recolzament des de diferents institucions, entitats que fan possible i fan créixer, perquè va més, fan créixer aquesta participació i ara ja van entendre de seguida. Això no seria possible, evidentment, sense el vistiplau de l'Ajuntament de, de Gandia, per això, ja que estem parlant de biblioteques, de cultura, volem parlar, hem convidat i està amb nosaltres la pròpia regidora de l'IMAP de Cultura de Gandia, Balbina Santa, molt bona vesprada. Bona vesprada. I per allò de que va incrementant-se la participació, és una coincidència que enguany ha ja complit 40 anys, 40 aniversari, i està el Seic Alfonso, el vell, i amb nosaltres, el seu director, Joan Negre, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. És una coincidència, el dels 40, és perquè sí. el Seic ha vingut per a quedar-se. Ha vingut per a quedar-se. Que a no es ningú, llibre. bueno, quan passen els 40 aniversaris ja fora, no. No, no, en absolut. Ha vingut per a quedar-se. Sí. Ara parlem d'aquesta aposta forta. Valvina, eh, com a regidora, recordàvem amb l'actual alcalde, José Manuel Prieto, que tot allò va començar amb ell com a eh, regidor de biblioteques, una gestió, un eh, departament que gestiona vostè ara mateixa i suposa que tot un luxe veure que això continua celebrant-se a Gandia. Tot un luxe eh, ser regidora de biblioteques perquè tenim una de les millors xarxes que hi ha sí. i podem dir que tenim una ciutat literària que demostra ser literària, el cap als peus, eh, però també un luxe tindre la plaça del llibre perquè aquest any pues, doncs, l'hem afrontada com, com, pues, doncs, com un repte perquè sí que és cert que no ha sigut un any fàcil per a la plaça del llibre i el que sí que hem volgut és no perdre la plaça del llibre, tindre plaça del llibre i per això ha fet falta pues, doncs, aquesta aposta decidida del CEIC, també Alfons el Vell, que també ha recolzat junt a l'Ajuntament aquesta, aquesta iniciativa que pensem que no podem perdre, que té aquesta resta ciutat literària i que forma part del nostre ecosistema literari. Ah, ah. Eh, jo crec que quan acaba vostè de fer aquesta referència a aquest context no? general que tenim en el territori valencià, crec que és en la línia del que va dir en la presentació eh, el propi vostè Joan Negre va dir un pas endavant eh, necessari veient la deriva que hi havia al País Valencià amb aquest tipus d'activitats culturals. Sí, exactament. Eh, ens vam preocupar quan vam veure que una ciutat tan gran, tan important per a la cultura valenciana com és Elx va, va deixar passar la, la seva plaça del llibre i no vam poder organitzar-la i vam pensar que Gandia, que sempre ens omplim eh, d'orgull quan parlem que som la capital cultural valenciana, feia falta anar més enllà de les paraules i no som només la capital cultural valenciana perquè ho diem, sinó perquè actuem en conseqüència. I en conseqüència el Seíc Alfons el Vei, que podríem dir que és un poc el braç executor de, de la cultura i de la la investigació de la comarca de la Safor també va sí. voler posar el seu granet d'arena i apostar fort per esta plaça del llibre que porta la cultura i la investigació a tota la ciutadania. Mm -hmm. eh, perquè allò de fomentar l'hàbit de la lectura, eh, quan més pront vaig a promocionant-se, en refereix més pront en quant a les edats, no? de, dels potencials lectors, lectores, perquè estem parlant d'un hàbit, en definitiva, i això és a través d'inculcar-ho any rere any un hàbit eh, que jo penso que sin la plaça del llibre eh, crec que és una prioritat, perquè la meitat de la plaça del llibre, la meitat de les parades de, de la biblioteca de la plaça és per a xiquets, per a xiquets en conceptes, pues, doncs, els habituals, des d'un conte, però fins a conceptes molt especials. Jo, especialment parlant amb Rafa Ayr, eh, el director de la plaça, en dia, mira què és sobre la mort, que no ens hauria agradat saber de la mort i estar preparats per a aquestes coses? I com explicar-li a un xiquet, parlar de la didàctica sí. de la mort, la didàctica del I tenen títols que són eh, realment sorprenents i, i molt necessaris. Mm. Eh, eh, clar, però fer realitat això, això no és d'un dia per a l'altre. Eh, fas agotxar i aparèixer a tu lado. Eh, no, això és un esforç eh, que en qualsevol vostè qualificava superior no? en aquesta quarta edició però el recolzament de l'Ajuntament de Gandia és fonamental, el recolzament fins i tot eh, en part també econòmic econòmic eh, i el no voler perdre i el estar recolzant i donant suport a una, a una iniciativa que no podia no fer el seu quart any, no podia fer, no fer la seva quarta edició, que trobem necessària perquè és la nostra llengua, que trobem necessària perquè per a mi que he nascut amb el valencià i que és la meva llengua vehicular, eh, vull que es visibilitzi i crec que tots volem que es visibilitzi i veure aquesta realitat que hi ha darrere, perquè al final és tota una, una indústria de la literatura que tenim, que sí. existeix i que pareix que passa moltes vegades desapercebuda. Posar-la en valor. Eh, No és qüestió de per damunt ni per baix d'un altre, simplement posar en valor en una ciutat com la de Gandia on Nausias March on Martorell, <coughs> o Martorell o Roig de Corella han ah. segut els, vamos, eh, el segle de la literatura valenciana. Cal sí, és. Una indústria a molt de cor, i ho hem pogut comprovar una vegada amb Maria, Maite, i Andreu Sadirambra, Llibres, Gavina i Llibreria Ferrer, que això és passió. Eh, Joan, parlant seus 40 anys, eh, des de l'oferta tan rica i variada que hi ha, avui mateix, a les 20 hores, eh, una, taula, una taula redona, Eh, el lloc eh, on serà exactament la taula? Assí mateix a si mateixa, en la plaça en la plaça, en la plaça Lliure, de, del la llibre. llibre eh ens reunirem alguns dels directors i directores eh passats i present de del seguil Calfons el Vell per a reflexionar un poc sobre el naixement, l'aparició, aquells anys daurats del seguil Calfons el Vell quan eh les condicions eren eh les més òptimes i també de les dificultats, sí. no no ha que amagar-les, les dificultats que hem tingut aquests darrers anys eh i com estem intentant solventar-les, com estem intentant donar una resposta eh, per a que el CEIC Alfons el Vell continuï sent la institució de referència pel que fa a la producció cultural i a la producció eh, de recerca i d'investigació de la comarca de la Safor, perquè al final sigam sencers, si no és el Seic Calfons el Vell qui investiga sobre la Safor, no va vindre un altre editorial així si a estudiar la Safor i a publicar sobre la Safor. Són contades, eh, contats els exemples que poden haver en altres editorials eh, sí. com la Universitat de València, la Universitat d'Alacant, que puntualment publiquen alguna cosa sobre la Safor, però sistemàticament el Seic Alfons el Vell porta 40 anys ja publicant totes les temàtiques que fan falta saber sobre la SAFOR. Sí, i, I el fet de, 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 publicar, editar, això és un, un esforç afegit a lo que és la pròpia tasca d'investigació i estudi. Clar, al final la institució nostra és una institució de recerca, d'investigació, sí. de promoció cultural, de difusió, però som també una editorial. A, sí. a, al capdavall som una editorial i una editorial té una sèrie de tasques darrere tal vegada més obscures, més, més lentes, més eh, poc lluïdores, però que al final donen com a resultat aquestes obres magnífiques de la nostra literatura i de la nostra producció científica, que són les obres editades pel Seic Alfons el Vell. Doncs bé, ja, ja, per últim, eh, amb el teu permís, Joan, eh, la regidora de, de l'IMAP de Cultura, eh, que ningú es perda aquesta oportunitat, no? Que ningú se la perda, que vinguen a aquesta plaça, a esta plaça del llibre, a este foro de, de les lletres, eh, de tot el que és el món de la literatura, on totes aquestes tasques més, diguem, oscures, però que seria més aquest backstage no? de, de, de llibres, també està així, sí, és el, el punt d'encontre entre el que escriu, el que llegeix, però també el que fa la producció. Pense sí. que és un espai molt important per a conèixer el backstage dels de, de llibres i esta plaça del llibre, que vinga a tot el món obertíssima al públic i crec que en una proposta molt variada. Gràcies. Eh, més de 40 activitats, eh, propostes gratuïtes, que quede ben clar, eh, estan al nostre abast. Eh, Joan Negre, Valmina Santa, moltes gràcies per la, per la visita. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Estem fent moltes referències a la xarxa municipal de biblioteques, eh, això acaba de dir la regidora de, de l'IMAP, de regidora de Cultura, Balbina Sant Andreu, ho ha dit el propi alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, que estan com a responsables polítics més que orgullosos de la xarxa municipal eh, pròpiament dita en si, pero sobretot una xarxa que no va soles eh és possible i cada dia va creixent eh, gràcies a les persones bibliotecaris bibliotecàries que estan ahí implicades i jo crec que tenim un bon referent, no, de esa xarxa municipal de biblioteques. Eh, jo crec que són referents, patrons els companys i companyes també per l'experiència que tenen en esta gestió. Elles són eh, Marisol Montaner, Marisol, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I Lola Camarena, molt bona, bona vesprada. Bona vesprada a tots. Bueno, estem així proper de, a la porta de casa vostra, la primera o la segona casa vostra, com podríem dir està. Segons mesos. Abril, maig, octubre, novembre és més casa primera que casa segona. Eh, jo podria, podríem dir que, per que quede ben clar, la gent ja ho sap, l'oferta variada no?, que hi ha en eh, qualsevol de les biblioteques de la xarxa municipal, però tot el que es passa així, el que ha passat, passa i passarà fins a diumenge, és un bon exemple no?, de treure a l'aire lliure el que passa durant tot l'any a l'interior d'aquest edifici que està si al nostre costat, com és la Biblioteca Central, i les biblioteques de barri, no? Clar que sí. Eh, són tantíssimes les activitats que es fan durant tot l'any que ara que tenim este bon temps, aquesta eh, plaça del llibre, este quart any de plaça del llibre, el que fa encara és recolzar allò que diàriament es fa a la biblioteca, mm. perquè tenim sessions de contacontes, presentacions de llibres, clubs de lectura, i tot això, com tu dius, es fa dins, però cada vegada també, quan podem, ho intentem fer fora, eh? Sí. Primer per a que doni abast a més gent i per a que aquells que no entren a la casa de la biblioteca puguen saber quines coses fem. Mira, m'ha fet molta gràcia perquè avui jo es dia als xiquets i xiquetes que han vingut que eh, es donava les gràcies per vindre perquè havien vingut a la seva casa, perquè la biblioteca forma part de tots ells, perquè han crescut en les biblioteques de Gandia, i han crescut i han anat fent-se grans, i han passat sí. per els contacontes, per la biblioteca primer, després, i, i molts d'ells seran els que avui estaran, avui, demà i el diumenge estaran veient totes les activitats que hi han preparades. Mm eh, mai això, això és eh, un treball en equip, no? mai millor dit, el configurar tota, tota la programació i l'activitat la, que, que passa, però, eh, clar, este cap de setmana és molt, molt especial, no?, Així, en la vostra plaça, la de la Biblioteca sí. Central, i veure com eh, de totes les edats s'involucren, participen, eh, aprofiten tot el que heu treballat. Efectivament, el que fem és convidar des de les biblioteques de barri, des de la Biblioteca Central, des de la Biblioteca Infantil, a que tots els nostres usuaris vinguin a la plaça i que gaudisquen eh, d'aquestes activitats que, conforme està explicant Lola, eh, són, són tan interessants i tan, i tan importants per a totes les edats però també, a més a més, eh, és una oportunitat fantàstica per a veure tot allò que està dins sempre de la biblioteca, que són els llibres. Aleshores, també pense que és una bona oportunitat per a vindre, conèixer les últimes novetats publicades en valencià, perquè tenim eh, un, un orgull ben gran que contem amb llibres magníficament editats i ah. aleshores eh, és una bona oportunitat per a vindre, fer una ullada, comprar algun llibret, però eh, també per a fer un suggeriment a la biblioteca, perquè no? Ah. Si este cap de setmana has estat eh, mirant els llibres i te n'has comprat algun, però no, la butxaca no arriba tot, com, sí. com és normal, <laughs> eh, també és una bona oportunitat apropar-te a la biblioteca i preguntar eh, teniu aquest llibre que he vist aquest cap de setmana? Aleshores, si sí. nosaltres el tenim, te'l prestem i si no, te'l podem comprar Ajà. i tu eres la primera persona que te l'emportes en préstec. Aleshores, la biblioteca ahir també té una, una funció molt, molt, molt bona no? És es que, bueno, anem a recuperar en breu, estem treballant en aquest espai, no? que era contes per telèfon, que anem a pegar una volteta, no? La cosa ja està enfilada, sí, però eh, que va respondre a aixa varietat d'oferta que hi ha en la xarxa municipal de biblioteques i pel que acabes de dir, eh, no hi poró i gàndia, hi ha una secció que es diu la policia local t'escolta, que ve el comissari principal eh, podem fer perfectament una biblioteca municipal t'escolta per això s'ho ageni més que, que fan Eh, I jo no sé, és més menuts, Lola, eh, com a responsable de la Biblioteca Infantil, així també en l'edifici de la Biblioteca Central, eh, veus que hi ha un, uh, un foment eh, de, de l'hàbit de la lectura. Els més menuts estan acombollats al llarg de tot l'any, és a dir, els més menuts eh, hi ha un bon índex d'hàbit de lectura? Sí, o... sí, sí, sí. sí. Totalment, totalment. Mira, de fet, totes les vesprades, jo quan la gent entra a la biblioteca un matí, que no hi ha ningú, jo dic, si vols veure el que són xiques lectors, veniu per la vesprada, perquè hi ha una cua, hi ha un tràfic de criatures amb les seues famílies. Comencem en les paitelles, 0 a 3 anyet. Ja s'inculquem el gust per la lectura amb les bebeteques. Sí. Tu imagina, tant comptes apropiats per a les seues manetes, per a les seues orelletes, per a que miren, per a que palpen, per a que observen. I després continuem amb els contactes contes, però també són les famílies. Fa molt aquesta família que s'apropa en les criatures a la biblioteca, que pregunta eh, allò de bibliotecaris prescriptors, cada vegada més important. Jo sempre ho dic, que si de algo sabem els bibliotecaris és de llibres. Aleshores, es mm. ens encanta que es pregunten, descobrir-los, descobrir els descobrir llibres. Eh, quan hem acabat les visites, els xiquets han fet una volteta per lo que és sí. la fira del llibre i, i anaven reconeguent això és molt bonic perquè vas dient este, este, clar, això és perquè tenen un reconegut un recorregut lector gran, val? i jo crec que una part important, ho fem les biblioteques, com deia Marisol no tots poden comprar tots aquells llibres que llitgen, perquè hi ha xiquets que llitgen una barbaritat ah. però sí, i després des de les escoles, jo sempre dic que hi ha un tàndem a tres bandes, biblioteca escola i família i si això funciona ahir tenim xiques lectors. Ah, fantàstic. Com es nota que t'agrada contar contes? Quan estaves explicant escolten, veuen... Es es estos que està des de la Mari, Está contant un conte. Sí. <laughs> Eus viu, us paren de pasió. Sí, clar, claro. bueno, eh. És no? lo fisia, és lo és com... lo fisia ja son molt jass. Eh? Ja ja pronten jubiles. Ja hi, hi pensaron, l'han pensat. Ja <laughs> no sui tan cats, no, com sí, a que sí. com a que que diu. Eh, moltíssimes gràcies, Lola Camarena, Marisol Montaner eh, en representació dos noms, eh, que representen a tot el col·lectiu de professionals i profe eh, bibliotecaris, bibliotequaries que fan possible que la sala municipal de biblioteques de Gandia, eh, siga un referent en tot el territori valencià i més enllà. Clar, I que fan possible que s'obriguen les sí. portes de les biblioteques tots els dies i que entren quantitats ingents de gent, mm. tant en la part d'adults com en la part infantil i juvenil. Sense ells les biblioteques no existirien. Ah, eh? és. Moltes gràcies. Una forta abraçada. A vosaltres. Eh, bona festa i bona lectura. Moltes gràcies. gràcies. Eh. Seguim nosaltres. Queden 9 minuts per a finalitzar el programa, però tenim un parell de continguts Eh, més enllà dels murs és el títol d'un dels llibres que es presenta demà, així, en la plaça del Llibre. Més els murs, eh, és el llibre, eh, un dels meus llibres, eh, però este es presenta demà a les set i mitja. I, eh, evidentment, ho presentarà la seva pròpia autora i la tenim a nosaltres, en eh, Mercè Climent. Mercè, molt bona vesprada. Bona vesprada. Ganes de que arribi demà, no?, per a compartir de nou amb els lectors, lectores, Bé, en realitat, la teva obra. Els quatre dies de la plaça són increïbles. Si no vens com a autora, vens com a espectadora i això, és es un luxe. Ara en parlarem també, perquè deixa, deixa part eh, com a editora, no?, important, i altra empresa, però més enllà dels murs, de manera resumida podem dir, per a un, posar el caramelet en la boca, eh, es corta una història d'una persona virtudes cuevas. Sí, eh, és la història de... està ambientada en l'actualitat però fa referència també a, a, virtudes cuevas que va ser una dona valenciana que, que bé, va ser represaliada per el règim franquista Eh, va, ser, va anar a França, allí la van detindre, va sofrir tortures i, i va, va estar fins i tot en els camps de concentració nazi i va poder sobreviure per, per contar-ho, però és una dona que, que no és tan coneguda i llavors eh, amb l'editorial van pensar, amb l'editorial sembla que era bona idea recuperar aquest, aquest personatge tan important per a, ara que estem en un moment tan complicat que els discursos de l'odi van calant molt entre la gent jove i no tan jove, doncs parlar un poquet d'aquest aspecte seria, seria important. No? Ah, eh, serà si mateix a l'Ell Lliure, a la mateixa sí, placeta sí. dels Colomers, on estem nosaltres la sí. mateixa demà, a les set i mitja, més enllà dels murs. Eh, editora, Mm. també vas a participar en esta fira eh, com, a, com a editora. Eh, una, la primera serà, estem parlant del diumenge, no? Sí. les dues cites, eh, la primera a les 12 del migdia, el diumenge, el meu amic Pol, d'autora Ruà i Dani Garcia, Eh, que està organitzat per dieta Impresa. Sí, Som és el nou àlbum que acaben de traure, de fer s'estrena -se en primícia sí, a la plaça del sí. llibre de Gandia. <laughs> i Aurora Rua és l'autora i l'il·lustrador és Daniel sí. García Moragues que és, una, és un il·lustrador d'ací de Gandia sí. i tenim moltes ganes de presentar-los un llibre per a, per a xiquets que parla de l'amistat la, entre un xiquet i un polp, una amistat molt especial i també de, de la llibertat i de saber dir adeu quan, quan cal als éssers estimats ah, Bueno, per a editorials no, no recordar que se sembra llibres l'editorial sí. on està publicat el teu llibre, Més enllà dels murs eh, Tornem a la vessant d'editora el mateix diumenge a les 12 i mitja, mitja hora després eh, presenteu el llibre Walter Benjamin Passatges acabats de Rafa Gomar. Sí, una, el nou llibre de Rafa Gomar. Rafa Gomar és un grandíssim escriptor, també de la ciutat. Sí. Tenim la sort de que presentem dos novetats d'autors d'ací. Sí. <laughs> bueno, està jurat dels Premis Grupo Radio <laughs> Gandia, també, Rafa eh, sí. sí, eh, També toca tots els palos, sí. no? I, la veritat, una novel·la molt, molt bonica que, que parla del personatge Walter Benjamin, del filòsof, i bé, i ens parlarà una miqueta de per què va fer aquest llibre, mm. per què és atractiu Walter Benjamin encara avui en dia i ens parlarà de, de l'Europa d'aquella sí. època, no? Com a escriptora, com a editora, posaries bona nota a iniciatives com l'Artesa del Llibre? Eh, clar que sí, imprescindibles, i més ara en els temps que corren, no? Un espai on mostrar tot el que està fent-se, que la gent pugui veure que la literatura en València està vivíssima i que n'hi ha moltíssim per a triar, molt atractiu per a totes les edats i la veritat és molt, molt necessari. Mm. Bé, doncs, Mercè Climent, moltes gràcies eh, per acostar-te a fer-nos esta visita i seguim disfrutant de la plaça del, del llibre. Molt bé, moltes gràcies Gràcies. Recordeu, demà a les set mitja de la vesprada es presenta Més enllà dels murs, así, en la plaça dels Colomets. No es volem anar sense parlar d'art, perquè l'art també està present i molt present en esta plaça del llibre, perquè, así, en la mateixa placeta dels Colomets, eh, la lectora i el drac de Sant Jordi, el autor d'aquestes sculptures ens acompanya Jesús Martín Chule. Què tal? Molt bé, i tu? Mol bona vesprada. vesprada. L'art està pesé, bueno, tenim la simetesa al tra de Sant Jordi que està mirant-nos eh, <laughs> però és una mirada agradable. Sí. No, no no asusta. No, no. Ahora <laughs> es va a fer un poquetet en eh en ese tacte en el que no fora massa agressiu. Sí. però que fora també que tinguera eixe impacte, no? Mm. I bueno, pues res, eh, estic molt content del resultat que, que va tindre quan eh, l'acabàrem. Sí. Eh, és una obra que ha costat molt de fer, perquè va ser eh, un projecte que vam fer personal per casa mm. i per allí, pel meu taller, i, i bueno, pues eh, el teníem aparcaet i poqueta a poqueta anarem. Ja he citat carrer. Ah, ja carrer. El... Eh, qui no l'haig vist, eh, només per, també per veure l'escultura del drac de Sant Jordi, eh, val la pena vindre així a la placeta dels Colomets. I la lectora. La lectora. Eh, dius, vull que es note, que es vega. Sí. Per les dimensions sí, estic parlant. Sí, sí. A veure, jo sóc un enamorat de l'obra gran. Sí. M'encanta fabricar obra gran perquè crec que té un impacte social molt important. Quan tu passes per algun lloc i veus una obra gran, et llama l'atenció. Sí. Eh, molt més que una menuda. Entonces, eh, era una de les coses que a mi m'agradava pues, això, mostrar aquestes coses eh, pues, en aquestes dimensions, no? per potenciar el, eh, la seva, mm, no sé, grandesa, no? Sí. diguem. Mm. Eh, i, I res, i, i començarem amb això i Eh, lo, lo teu amb el ferro és un don. <laughs> no? Bueno, eh, sí. Eh, tens una molt bona relació amb el ferro. Sí, sí, <laughs> sí. És el teu material. Bueno, la veritat és que a a lo llarg del temps i uh, i treballant moltíssim, a última hora ha aconseguit dominar-lo. Era difícil, però ha aconseguit dominar-lo. Eh, creativitat al 100%, eh, ingeni, eh, disfrutes. Eh, per exemple, creant a la lectora, creant el drac de de Sant Jordi, eh, disfrutes durant aquest Moltíssim, moltíssim. Bueno, ja el dic que el eh, meu ha sigut algo... Jo sóc autodidacta, i, sí. però sempre des de que era un crio que ha tingut aquesta inquietud eh, en el cos. No sé el per què, però no podia parar de de fabricar coses sí. que sempre em portaven a, a, a l'escultura. Ah. Eh, eh, bueno, per les situacions eh, de la vida pues, eh, ha fet altres treballs, però sempre ha anat de cantant, de cantant, de cantant, fins que a última hora ja aconseguiríem... Tornaves a... Tornava <laughs> i, i ja hey. ha sigut una manera de ah. que ja no ens hem menjat d'allí. Jesús Martín Xule, moltes gràcies per estar amb nosaltres per a tancar aquest programa dedicat a la plaça del llibre que encapçala el drac de Sant Jordi, la teua, una de les teues obres. Moltes gràcies. A vosaltres. Moltes gràcies. gràcies Adéu. Ja, hem d'anar eh, tancant aquest programa especial a la plaça del llibre. Eh, des d'ací, des de la placeta dels, eh, dels Colomets, els convidem que passen a disfrutar d'aquestes ofertes, són més de 40 activitats totes gratuïtes i per a viure en família un comboi de tota la salsa de professionals del libre valencià. Ha estat un plaer, no s'en perde ni una, del que passa sí fins al domenge, presentacions i ojo que també hi ha activitats que tenen un toc gastronòmic. Moltes gràcies i ens acomiadem des d'ací, des de la plaça del llibre en la placeta dels Colomets. Ens deixem amb hora 14.